Com anem, com anem? Ràpid, anem ràpid. Molt bé, resposta que esperava. Jordi? Jordi, que estem aquí a l'estació ja, que en 3 minuts aproximadament ve el tren, vale? Vale. És el nostre? Ara entro i faig, això va de l'A? Jo no. Ah, que bé, ens hem quedat al mig. Aquí! Jordi, tu no has portat tecno ni tecno. És molt bo, el tren de Barcelona, contradiccions a la vida. Yo quieta. Lo estás exagerando un poquito. Oh, al Miquel hasta dormir mientras el frío. Oh, qué casto, És broma. Això ho tallarem, No, això sí que ho tallarem. Digues hello. Hello. Què penses? Oh! Del canvi climàtic. Per què vol dir això que diu? La llum del món. I qui és aquest? Aquí estàs imitant. Calla, perquè l'estàs matant. Com els pares? Estem a l'etapa. Per què no t'està caminant? Vinga! Que vosaltres cap allà! Sí, no sé jo. Espera, Jordi, això és major. Està caminant. Caminant fins allà, ¿vale? Fins a la finestra. Molt bé. A veure, vinga, va. Cap allà, pasito recte. Se'n dut una catassa de l'antiguitat. Ui! Ho he trencat. Jordi. No.
No se mueve. Vale, mira, pasa. Bueno, jo que no sé. És que mira, portem 9 minuts muntant-la. No ho exactes, No, ah, això està molt bé, veus? Bé, Jordi, bé. Jo soc intel·ligent. Jordi Blocs. Vinga. L'estufa. No, va, corre. Vale. Vale, espera. Vagabunds. Vagarbo. Ai! No. Ai! No caes. Maldició, Guita. Qui dormi aquí dormia per Què dices? perquè caurà per aquí sobre la cambra. Però qui dormirà fatal, l'esquena. Jo no estic. El cap. Només ho veig jo. Què passa? Ets clavada. Que perfecte, no? Un moment, ara sí. Ala, que... Ai, quina merda. Viva España, coño. Gata, que te quiero. Passa, mamina. Quedava més natural. Mierda. Mira, que cabrón. Bueno, al Google. Vale. Las muñecas. Papatito los gorros. Jordi, sí que et pesa un gorro. I el Nazarro. Bueno, és cap d'any ja o no? Què ha passat, ja? Com el Jordi a l'anuncio li queia ¡Feliz año nuevo! És un secret, Perquè no ho sé, que no... Els quarts no, els quarts. Segur? Segur, els quarts no, segur que no. Els quarts mai. Carai. Ara sí hi ha un incendi. Vale, tothom, hòstia. Dale! No fabriquen! Rellisquen. Jo tinc plàtan a la taula. Mira, pues potes. Molt bé, tu estàs rient, eh? Jo sí. Te pongo el canal. ¡Qué cabrón! Fer sola la càmera, sisplau. Hola. ¿Dónde estás? Charango. ¿Charan qué? Charango. Carai, ¡Hola!
Gira't. Gira't. No! Mátame. Una foto da Facebook, dai no. Alejandro. Wyrosły. Mira cómo le queda.